pas per la incorporació de l'Institut La Vall d'Altenes a la xarxa pública de la Generalitat. El ple del Parlament del 26 de juny va validar per unanimitat el decret de traspàs de centres que s'havia publicat al Diari Oficial de la Generalitat el 30 de maig. Després de la llum verda de la Cambra i del Govern català, ara caldrà elaborar un conveni entre la Generalitat i la Mancomunitat per seguir avançant en l'absorció. Aquest serà un dels principals temes que tindrà damunt la taula la futura Junta de la Vall d'Altenes. Aquesta setmana passada ens han demanat una altra vegada la documentació de tot el professorat, amb la qual cosa ja els hi han fet arribar que ja ho teníem, però els hi tornem a enviar, i això ens posa en un escenari de que possiblement abans del primer trimestre del 2020 possiblement tindrem alguna novetat. Treballem en la hipòtesi de que de cara al curs 2020-2021 ja serà definitivament traspassat al departament. Però continuem dient-lo de sempre. És personal de la Mancomunitat, nosaltres volem vetllar pels nostres treballadors i les condicions han de ser exactament les mateixes que tenen ara. Mentrestant, també aquesta setmana la Mancomunitat licitarà l'ampliació de l'Institut, un annex de 4 aules al costat de l'edifici de batxillerat, per disposar de més espai per a l'augment d'alumnes dels darrers cursos i per al que es preveu en els pròxims. La inversió serà d'uns 350.000 euros que, segons la Vall d'Altenes, la Generalitat retornarà en 3 anualitats entre els exercicis del 2021 i el 2023. Les obres del nou aulari es podrien iniciar aquest mateix juliol.